indiferència i ser invisible no em farà avançar. Després miro l'altra gent i veig que em miren diferent i vull canviar. És l'hora m'he de despertar, vull ser feliç, vull viure així, assaborir cada segon, vull compartir-lo i ser feliç. Hi ha tantes coses per aprendre, tants moments per disfrutar. La vida sempre va sumant el que tens i el que has donat. Plantar-me aquí, sóc lliure d'escollir. Equivocar-me em pot servir, per anar aprenent molt més. Si segueixo el meu cor, segur que no ho patiré per res. I a cada pas hi haurà una altra oportunitat. No ho gastaré ni un dia més a lamentar-me o seure a descansar. I a cada pas meu que em permeti avançar cap al futur, confiança i llibertat.